Cada 20 minuts es produeix una aturada cardiorespiratòria arreu l'estat espanyol. És una dada que no ens ha de deixar indiferents si tenim en compte que aquestes es produeixen en entorns no sanitaris i, per tant, les probabilitats de supervivència es veuen reduïdes en un 10% cada minut que passa. Aquesta situació d'emergència es dona molt sovint en espais públics i a la feina. La companyia tecnològica Hewlett-Packard ha estat la primera empresa tecnològica a nivell nacional i europeu en ser acreditada com a espai cardioprotegit. El doctor Alfons Dolcet, cap de servei mèdic de Hewlett-Packard, ens explica què significa rebre aquesta distinció. Rebre aquesta acreditació el que ens diu és que a l'espai, en concret, els dos centres de treball de Sant Cugat, de HP, es considera que tenen els mitjans materials i humans suficients per poder atendre amb temps i forma adequats qualsevol emergència de tipus cardiovascular que es produeixi. Bàsicament, ens estem referint a l'aturada cardiorespiratòria, que és, evidentment, la primera causa de mort encara avui en aquest país i, bàsicament, en moltes ocasions per manca de gent suficientment entrenada per poder atendre en els primers minuts aquesta situació d'emergència. Hi ha 70.000 infarts l'any, d'aquests 70.000, un 30% no arriben vius a l'hospital. És a dir, les aturades cardiorespiratòries, aquí la gran qüestió és que quan passen, evidentment, en un entorn, que és el que passa normalment en un entorn no sanitari, doncs les probabilitats de supervivència són baixíssimes perquè hi ha molt poca gent entrenada i, segon, perquè realment per cada minut que passa sense que la persona rebi l'atenció, en aquest cas una bona RCP i en tot cas la desfibrilació, les possibilitats de supervivència disminueixen un 10%. Per tant, això vol dir que en 4 o 5 minuts s'hauria de tenir, ja haver començat l'assistència per poder garantir un mínim de, no dic seguretat, però sí de possibilitat de supervivència. Actuar amb rapidesa, per tant, és primordial. Per aquesta raó, els centres de Hewlett-Packard a Sant Cugat disposen d'un equip de 20 empleats degudament formats per a aquestes situacions d'emergència i habilitats per fer servir l'aparell utilitzat en una reanimació cardiopulmonar, el desfibrilador. Aquestes 20 persones han rebut la formació que està acreditada, en aquest cas per la Generalitat de Catalunya, però també pel Consell Europeu de Resuscitació Cardiopulmonar i per l'Associació Americana del Cor, que és l'American Heart Association. I, en definitiva, rebent aquesta formació i reunint una sèrie de requisits, és una formació de 8 hores, amb personal formador especialment entrenat i això s'ha d'anar renovant cada any, es va mantenint aquesta circumstància de, diguem-ne, excel·lència a l'hora de poder garantir aquesta assistència. La desfibrilació és un fet afegit a la formació que han de tenir les persones, haurien de tenir les persones per poder atendre amb el que diem el suport vital bàsic, és a dir, el massatge cardíac extern i la respiració tipus boca a boca, qualsevol circumstància d'aturada cardiorespiratòria aguda. La desfibrilació és un sistema que n'obté millors resultats si es fa servir en els primers 5 minuts de la parada cardiorespiratòria. Per això a Hewlett-Packard compten amb diferents desfibriladors externs semiautomàtics ubicats en diversos punts estratègics de l'edifici. Són 4 desfibriladors externs automàtics, són desfibriladors de tercera generació, és a dir, la persona un cop entrenada. De fet, aquests desfibriladors estan pensats perquè fins i tot un nen de 12-13 anys els pogués utilitzar amb un mínim de formació, amb un mínim d'entrenament. Per tant, són aparells que guien perfectament durant tot el procés i, finalment, quan detecten que d'alguna manera han d'actuar, li demanen a la persona que premi el botó corresponent, que és l'única, diguem-ne, exigència que té. Permanecer quieto, comprobar capacidad de respuesta, solicitar ayuda, permanecer quieto. The European Foundation for Health, Research and Education també ha atorgat aquesta distinció al centre de Hewlett-Packard a Madrid. Ara la companyia treballa perquè els centres a València, Saragossa i a Corunya assoleixin pròximament aquesta acreditació que els reconeix la capacitat de salvar vides.